El negacionisme està per totes bandes, i en la nostra estimada planteta la Posidònia també n'és una realitat. Fa unes setmanes vaig pujar un vídeo xerrant sobre que molt l'estan carregant, bàsicament. I se va crear un debat interessant. Està realment en perill o és tot una exageració basada en interessos? Benvinguts a Ciència Balear. Primer de tot deixar alguna cosa molt clar. La ciència se basa en evidència, no en experiències personals. Veure molta Posidònia o tenir fotos que mostren que pràcticament no s'ha perdut no mos diu res. L'ecologia és una ciència bastant més complexa. Tendències, fragmentació, velocitat de regressió, capacitat de regeneració, etc. No és un científic de Cádiz dient «pues yo esto lo veo bien, la verdad». Vale, ara anem a la part del consens científic. Què diu exactament la ciència sobre la Posidònia? Mos diu que és una espècie vulnerable, que a molts llocs del Mediterrani està en regressió i que tarda molt de temps en poder recuperar-se. I per això tota la Unió Europea la detecta com un hàbitat prioritari, no per ideologia o per interessos, sinó perquè les dades que milers de científics i científiques estan recopilant mos diu que està desapareguent. I com a humanitat, no volem això. Un altre tema és el dels estudis pagats, que jo sé que la ciència no és una institució pura ni molt manco, que hi ha moltes coses que mos emprenyen molt en els científics. Però la sort que tenim és que un estudi no diu res. El que importa realment és el conjunt d'estudis. La ciència no se contradiu en un paper, se contradiu en cents de papers, que són molt millors que els que jo he fet abans. Mira, si hi hagués centenars d'estudis per tota Europa que mos diuen que la Posidònia està de p***, mira, millor, genial, però no és així. És vera que pot haver 1, 2 o 100 estudis que diuen que la Posidònia està bé, però és que n'hi ha mils que diuen que no. I, tio, mejor prevenir que curar, no? De veres, tant de bo la Posidònia estés beníssim, que estés tan bé com l'eucaliptus a Galícia. Però és que negar-ho no la protegeix. La ciència no va de generar debats, sin más, sinó de cuidar la realitat encara que no mos agradi el que estem veient. I sobretot, si disfrutes la mà i l'estimes, preferiràs cuidar-la i equivocar-nos i que resulti que al final tot estava bé a que arribi 2050 i ja no quedi Posidònia, no? Què opines de tot això? Te llegesc. Au, una forta ferrada.